I l'escola de tardor del Partit Socialista ha convidat avui el secretari d'Estat de la Seguretat Social, Octavio Granado, que s'ha mostrat optimista davant les dades de creixement negatiu de l'economia estatal. L'auditori de l'Aquàrium de la platja de Palma ha concentrat avui de matí diferents membres del Partit Socialista entorn a la conferència de Granado. El secretari d'Estat de la Seguretat Social considera que els indicadors sobre l'economia en el tercer trimestre són positius. El govern apuntava una caiguda de l'activitat econòmica del 0,4%. I finalment la caiguda ha estat d'una dècima menys. És un comportament similar al de la resta d'economies de la zona euro. Granado indica, a més, que no hi haurà deflació ni estancament del consum. Las previsiones del gobierno para el año que viene se van a cumplir. Lo peor de la crisis ya ha pasado. Esto es algo que empezamos a decir hace cuatro meses y entonces era fuertemente criticado. Ahora es una convención y que a partir del segundo semestre del año que viene vamos a tener ya elementos positivos, datos concretos de avance tanto en el empleo como en la actividad económica.